Hola a tots i totes, benvinguts a Fem Esport, benvinguts a un nou programa d'informació esportiva a Telesaforo. Avui analitzarem la jornada futbolística d'aquest cap de setmana amb aquesta importantíssima victòria per a seguir somiant del Club de Futbol Gandia 1-2 front al Silla en el Vicente Morera. També parlarem dels empats del Club Esportiu La Font i de la Unió Esportiva Tavernes. Ho analitzem tot en este Fem Esport. Comencem. I com dèiem, els parlem de la victòria del Club de Futbol Gandia 1-2 en el Vicente Morera front al Silla Club de Futbol. Un partit on les coses com són, en la part purament esportiva o futbolística, no va ser el partit més atractiu de la història del conjunt blanc i blau, com per exemple si va passar en la jornada anterior front al Torrent, però sí va ser lo suficientment efectiu per a sumar uns 3 punts que són vitals en el somni per estar en eixa zona alta de la taula entre eixos 5 llocs que donen accés a la promoció d'ascens a segona ref. I és que amb aquesta victòria el conjunt blanc i blau ja ha retallat 2 punts, tant al Llevant com al Roda, que empataven en aquest enfrontament directe que tenien entre els dos, on empataven a un, i a més, bueno, pues, continua pues, sumant, no?, i encadenant victòries, ja és la segona consecutiva, 6 de 6 en els dos últims enfrontaments. Començava perdent el conjunt dirigit per Adrià Ferrandis amb un gol fantasma de Pau Palacín que sols veia el propi Linier, perquè ni l'àrbit, ni el propi Palacín, ni els jugadors del Silla celebraven el gol fins en el moment en què el Linier deia que la pilota havia entrat. Com dic, un gol fantasma en el que el Club de Futbol Gandia es veia per darrere. Després, just uns minuts després, Pere Marco anotava l'1-1 just abans del descans i ja en la segona meitat, a falta de 3 minuts més o menys per a que finalitzara el partit, ja en el 85, ahí sí, Álvaro anotava després d'un centre perfecte d'Escobar. Ahí tenen el gol, ara sí, del Club de Futbol Gandia, que donava eixa victòria. Miñano li la passava per dalt a Escobar. Escobar centrava perfecte per a que Álvaro, amb moltíssima comoditat, anotara el 1-2 en el Vicente Morera, en el camp del Silla. Així, pues, gols del Club de Futbol Gandia que donen la victòria, donen un més 3, i parlàvem amb Adrià Ferrandis allí a Silla, en el Vicente Morera, just després del partit. Aquestes són les seves paraules. Parlem amb Adrià Ferrandis, entrenador del Club de Futbol Gandia. Bueno, victòria molt sofrida, molt patida, però finalment un més 3 que val hora. Bueno, el partit s'havia ficat per això. Molt d'aire, molta calor, ràfagues constants, en un terreny de xoc molt dur, on no se podia controlar bé el xoc. I bueno, la veritat que en un rival que també se jugava molt, no? Entonces era complicat jugar avui així. Crec que, bueno, dins del patiment, crec que hem fet una primera part entre molt bona i molt roïn, que els he dit a ells, ofensivament molt bona, on havíem generat ocasions de gol, on arribàvem, on anàvem profuns, i defensivament on havíem concedit molt més del que havíem de concedir per a guanyar així. A la mitja part ens vam conjurar per a que quedara la porteria a 0 i aconseguir materialitzar alguna, perquè el partit no estava per ser vistós, perquè era molt complicat, i bueno, hem tingut sort i damunt la sort de la reivindicació del que s'ho mereix, no? M'alegre d'altra vegada, crec que aquesta final de temporada està fent justícia als meus jugadors i avui, pues, bueno, guanyem 3 punts que mos arrimen al play-off, en este cas estem a 5 o 6 punts, crec que és, i gol d'Àlvaro. Entonces, pues, bueno, m'alegre moltíssim per ells, tot el món sap el carinyo que li tinc a esta plantilla i jugadors com ell que lleven la careta i que traguen 3 punts, que un gol de 3 punts, pues, m'alegra moltíssim, o sigui que l'alegria avui és doble. Gol de 3 punts i parades de 3 punts, perquè Vicent Company també ha estat espectacular. Sí, he dit que la primera part no hem estat bé perquè hem aconseguit molt, i ahir estava Company avui sí que sí per a donar-nos els punts, no? És un porter de play-off que té una categoria superior, que bueno, crec que hem tingut molt mala sort en conjunt i ja ha tingut molt mala sort durant la temporada en alguns gols, incluït el d'avui. I avui pues, bueno, s'ha reivindicat en el 1-1, en parades molt importants que ens han donat els punts. Precisament el gol del Silla volia preguntar-te, no sé si tu des de la teva posició has aconseguit veure alguna cosa, però és que ni siquiera el Pau Palacín, que ha sigut el que ha notat, l'ha celebrat fins que el Linier li l'ha aconseguit. Què ha passat ahir?
No me puc, o sea, no puc donar una opinió perquè des d'on jo estic és impossible saber si és gol o no. Sols sé el que tu dius, que el gesto de qualsevol jugador del camp ha sigut seguir jugant perquè crec que tots havien vist clar que no entrava. No ho sé, després igual la imatge és claríssima que entra i me tinc que callar, el que millor ho veu és el linier suposadament. Entonces, però bueno, és una acció des del banquillo molt complicada. Bueno, continueu amb aquesta mostra de professionalitat a pesar de tot el que vos envolta. Continueu demostrant que vosaltres a treball, a ganes, a il·lusió i a esforç no vos té que guanyar ningú. I m'imagino que no vos passeu un sostre, evidentment. Mira, Marc, quan dus navegant, perquè vam ficar moltes vegades les comparances del barco, quan dus tants quilòmetres navegant, tant de temps navegant, tant de temps, quan veus prop en la vorera, no pots parar de remar. O sigui, la professionalitat ja és una inèrcia. Nosaltres veiem que estem arribant a port, que estem propet, i l'únic que volem és remar el més a pressa possible per aconseguir arribar a altre, antes que a altres boigs. No? Ara sí que ja no toca rendir-se, ara toca pelear cada punt com si fos l'últim. I queda una setmana, ara toca celebrar aquests tres punts, però té un 0 que de nou també molt necessitat després dels resultats d'aquesta zona baixa. Més 3, imagina, no? És que estem parlant de que parlàvem de que tenim un calendari a priori fàcil. Jo crec que no és gens fàcil vindre així ja quan els ja s'està jugant la vida. No és gens fàcil rebre un 0 amb molt bons jugadors que estava fet per almenys ser un aspirant al playoff i s'ha ficat baix i està en perill, no? I tenim un rival molt complicat aquesta setmana i la setmana que ve anem a Sant Vicent del Raspeig a jugar contra el Xove Espanyol que se juga la vida. Vull dir, és que tenim un calendari molt complicat, molt complicat. Bueno, avui ja vam 3-3, anem a disfrutar-ho, els 5 des d'ací com xien que s'ho mereixen. Demà a entrenar, a recuperar i el dimecres a començar a preparar el mismo que preparem setmana a setmana el partit. I esta sí l'última, sembla que ha empatat llevant Roda, a falta dels últims segons que no estan confirmats, però sembla que ha empatat. No sé si és millor això, si preferies que guanyara un dels dos, que era l'ideal i com ho veus? El que jo volia era guanyar avui, tot depèn de guanyar nosaltres, no? Quan s'havem arribat en una pausa d'hidratació, hasta els jugadors medien mixtes, l'empate no ens sirve. O sigui, nosaltres tenim molt clar que tots els càlculs que puguem fer passen a través de guanyar nosaltres. Anem a centrar-se en guanyar, els demés se van a deixar punts, tenen calendaris també molt complicats i avui, doncs bueno, han empatat, doncs els dos s'han ficat en un problema. Ara tenen els dos en l'aliento del Torrellano, nosaltres en un cavall que ve amb molta força des de darrere i bueno, ja el dicho crec que el sap tot el món. Anem a deixar-lo ahí en l'aire i espero a final de temporada poder-lo dir. Enhorabona i gràcies. Moltes gràcies. Paraules, doncs, d'un Adrià Ferrandis que estava content per la victòria, sobretot per dos persones. Una, més que res, per eixe gol d'Àlvaro. Ell mateix ens deia que durant la temporada, bueno, pues, dins del que cap havia sigut relativament injust amb el jugador del Club de Futbol Gandia per eixe repart de minuts que havia fet i que li havien tocat menys que a la resta, i estava més que content per eixa reivindicació que feia el jugador blanc i blau, que feia ja Don Álvaro. El van conèixer com Alvarito i ja podríem dir que Don Álvaro, recordem, màxim golejador de la temporada passada del Club de Futbol Gandia. I també molt content per un Vicent Company, li preguntàvem per ell, que va estar en un estat de forma espectacular. Va ser, entre altres persones, el gran artífec de que es aconseguirà la victòria amb parades crucials en l'enfrontament front al Silla. De la resta d'enfrontaments d'esta jornada número 26, recorden que sols queden 4 partits, doncs tenim ahir els resultats de la resta de la jornada. Guanyava 2-1 el Torrellano front al Villarreal, ahir sí que era perjudicial per al Club de Futbol Gandia perquè és l'immediat perseguidor del Torrellano. El Acero i el Patacona empataven a 0 en el Fornàs. 0-2 guanyava el Rayo Vence en Altàvix front al Ilicitano en el Diego Quiles. I ja en la jornada dominical, 0-0 empataven Torrent i Atxeneta. 0-2 guanyava el Castelló en Sant Vicent del Raspeig front al Jove. 1-2 la victòria del Club de Futbol Gandia. Este sí és el partit crucial en la ciutat esportiva Pamesa Ceràmica, on empatava 1-1 el Roda front al Llevant i guanyava el 2-1 l'Oriola front al Hèrcules. Després d'esta jornada, la taula classificatòria és la que tenen en les seues pantalles. Continua l'Oriola en primer lloc amb 51 punts, Atxeneta segons amb 48, Torrent amb 45 és tercer, el Roda quart amb 44 i amb 43 està el Llevant. Sisè, el Torrellano amb 39 i amb 37 està el Club de Futbol Gandia, que està a 6 del Llevant i a 7 d'un Roda, que no oblidem, és l'últim enfrontament que té el Club de Futbol Gandia esta temporada. El que podem fer ara és veure també tots els gols de tots els partits d'esta jornada. ¡Gracias!
sigue. ¡Sí, sí, sí! Ja sobre la jornada en regional preferent, en el grup tercer tenim dos empats dels dos equips de la nostra comarca, tant la Font com el Tavernes, empataven els seus encontres i perdien els dos una gran oportunitat per a introduir-se dins dels seus respectius objectius. El Club Esportiu La Font, que jugava a les 5 de la vesprada, empatava 0 front al Sueca després d'un partit on els d'Alberto Gregori, la veritat és que mereixien molt més del que van obtindre, com dic, empataven a 0 i perdien l'oportunitat d'empatar a punts junt al 8è, com és el Dénia, el Club Esportiu Dénia, que és el que ara marca eixa barrera dels 8 primers que estaran en la Lliga Comunitat. Per la seva banda, la Unió Esportiva Tavernes empatava un partit que començava perdent 2-0 front a l'Olleria en la Solana. En la primera meitat, els de José Jaime es posaven per davant 2-0 i els d'Edu Revert en la segona meitat acabaven empatant el partit. Després d'esta jornada, la taula classificatòria es queda de la següent forma. Per la part alta, on tinguem 1931 i continua intratable, amb 71 punts. Segon, l'Olleria, rival del Tavernes, amb 62. 56 del Castellonense, que empatava a 2 front al Carcaixent. L'Olímpic, amb 51. I la Unió Esportiva Tavernes, cinquè, amb 49 punts. Prou lluny, la veritat, del Castellonense, que és l'equip que talla per la promoció d'ascens a tercera ref. Ja en la novena posició està el Club Esportiu La Font, amb 35, dos menys que un Dénia, que perdia esta cap de setmana, i tres menys que un Carcaixent, que empatava, com dèiem, front al Castellonense este cap de setmana. I fins ací este programa d'avui dedicat al futbol, on hem parlat d'eixa victòria del Club de Futbol Gandia i també dels empats del Club Esportiu La Font i de la Unió Esportiva Tavernes. Nosaltres tornem demà amb un programa també especial, una entrevista molt especial que tindrem demà ací en Fem Esport. Espero que hagin disfrutat, que disfruten d'este dimarts i com sempre ens veiem demà.